Amb l'energia renovada i amb la il·lusió de sempre, iniciem un nou curs escolar. Després d'un estiu inoblidable i d'un curs passat ple d'èxits, l'escola es prepara per un nou repte. Som futur. Benvinguts a un nou curs. El curs 23-24 queda enrere. Va ser el curs del somni i us volem dir que estem molt orgullosos de la feina que hem fet conjuntament. Els èxits aconseguits aquest estiu, amb més de 500 participants a estils valencians, ens han generat una gran dosi de confiança i una gran dosi d'autoestima. I ens han demostrat que quan ens unim, comunitat educativa i escola, podem aconseguir grans coses. Sota el lema de Som Futur ens retrobem amb energies i il·lusions renovades per construir un nou futur. Estem preparats i preparades per entomar nous reptes, viure noves experiències i construir plegats aquest nou futur. Aquest curs ens espera amb sorpreses i nous aprenentatges. Estem molt contents i contentes de tenir-vos aquí de nou. Amb esforç i dedicació, aquest serà un altre curs inoblidable. Junts som futur. Benvinguts al curs 24-25. Amb il·lusió i molta energia ens preparem per fer aquest viatge. Som futur, som escola, som un gran equip. Nois, ens veiem a classe.